Juan Antonio Bayona, el director de El Orfanato y lo Imposible, fa el salt a la petita pantalla. Aquest cap de setmana estrena sèrie a la cadena Showtime als Estats Units, una història d'horror i suspens que enllaça els orígens de personatges literaris molt coneguts. Fa una estona hi hem tingut aquesta conversa. Juan Antonio Bayona, bona nit, i gràcies per ser al Telenotícies Vespre. ¿Ens pot avançar una mica com és l'univers argumental i estètic de Penny Dreadful? Bé, bueno, uh, Perirrèfol és una sèrie que jo penso que combina molt d'enginy uh personatges molt diferents de la literatura victoriana, com eren el Dorian Gray o el Dràcula, el Frankenstein, eh, personatges que no tenien res a veure entre ells, però que d'alguna manera el John Logan, que és el creador de la sèrie, ha aconseguit ficar-los tots en la mateixa història, una història eh, amb molts de secrets, eh, que parla molt de la societat de l'època victoriana i que parla de personatges que coneixem molt de prop, que coneixem perfectament, però els porta a un lloc on tu no t'esperes i a la vegada sent tenir molt de respecte per tota la mitologia, no? I, bueno, jo, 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 veritablement jo penso que és una sèrie amb molt d'enginy, jo penso que està, està molt ben escrita. Aquest anar i tornar de la realitat a la ficció és, és, una, és una aventura nova, portar-ho a la petita pantalla per, per Bayona, és, és, una, és una novetat amb una mica de por de cara a què farà el públic nord-americà? Mm. Bueno, de fet, nosaltres hem fet la sèrie com si fos una pel·lícula, no, no l'hem tractada com televisió. És, és veritable que els guions són diferents, perquè tu comences una història amb un desenvolupament molt llarg i que moltes vegades no saps on acabarà. Has de parlar amb els actors, Uh, sempre del moment. No? És molt difícil parlar on serà el personatge quan segurament no, no es té una idea molt clara, perquè no, ni tan segur eh, ara, ara mateix sabem quantes temporades tindrà la sèrie. No? Però, però el que és fer la sèrie hem fet com si fos una pel·lícula i, i de fet la càmera es mou uh, d'una manera que, que podria ser perfectament un, un, una pel·lícula d'una sèrie de televisió. A banda de la sèrie, la seva nova pel·lícula, Un monstro viene a verme, tindrà Liam Neeson com a protagonista. Ara ja ho sabem. Però treballa també amb un equip de producció català i espanyol. Realment tenim professionals a casa nostra a l'alçada d'aquests grans projectes? Sí, jo sempre he pensat que si no volem que el talent es vagi fora, hem de, hem de procurar fer pel·lícules com aquestes al nostre país. I... i... Un mostro viene a verme estarà produïda amb el mateix equip que es va produir Lo imposible, amb eh, la mateixa productora, eh, amb el mateix equip eh, habitual amb què treballo sempre i la rodarem eh, entre Anglaterra i sobretot a Terrassa, que és on rodarem la major, la major part de, de la pel·lícula. I encara un altre projecte, la segona part de Guerra Mundial Z. Com serà aquest rodatge? Com, com el preveu? Bueno, doncs és una pel·lícula molt, molt gran. És veritablement la, la, la meva primera pel·lícula a Hollywood. És una producció del Brad Pitt, que té una productora amb la que tinc contactes des d'allà fa molt de temps i que tenim molt bona relació. Uh, penso que la primera pel·lícula era una, una pel·lícula molt entretinguda i, i, i a mi em ve molt de gust de, de provar de fer una experiència d'aquestes, no? una experiència tan gran on, on veritablement entres en un, en un, en un, en un gran en un gran projecte que tinc moltes ganes de, de saber com és això. No? Doncs moltes gràcies per haver estat avui al Telenotícies Vespre. Molta sort i felicitats pel seu aniversari, que avui compleix anys. <laughs> moltes gràcies, que vagi bé.